Hola, soc Àngels Belloc. Soc d'Alboraia, com tu. Soc regidora des de 2006. Vull continuar treballant, buscar solucions, com ho faries tu. El meu compromís és treballar i millorar la qualitat de vida dels veïns d'Alboraia. El teu poble, el meu poble. Que les bandes de música, que les associacions culturals tinguin una subvenció estable durant tota la legislatura. Soc Josep Maria Panyella i este és el meu compromís. Ajudes i subvencions estables a la cultura durant tota la legislatura. Que tots els xiquets i xiquetes tinguin garantida una plaça escolar pública i gratuïta des del 0 als 3 anys. Soc Mònica Oltra i este és el meu compromís. Per una escola pública i gratuïta del 0 als 3 anys. Que tots els estudiants, les persones sense treball i els jubilats tinguen el transport públic gratuït. Soc Joan Ribó i este és el meu compromís. Transport públic gratuït per a estudiants, persones sense treball i jubilats. Farem possible que en el cas de no poder pagar la hipoteca no et quedes endeutat tota la vida. Soc Mireia Mollà i este és el meu compromís. Devolució del pis com a cancel·lació de la hipoteca. Bonificarem la reducció de la jornada laboral per a les persones que cuiden xiquets o persones majors. Soc Enric Morera i este és el meu compromís. 50.000 llocs de treball per a cuidar xiquets i persones majors. Al teu ajuntament, a les Corts, tenim un compromís amb tu.